Aquesta setmana hi ha hagut ple al Parlament de Catalunya i nosaltres, des d'aquest canal, us volem fer un seguiment, explicar i comentar les intervencions silenciades per la resta de mitjans de comunicació de Sílvia Orriols i Aliança Catalana. Comencem! Escoltem la primera intervenció sobre el cas de la dgaia. Tapa l'escàndol de la dgaia, prioritzant l'honestedat i el servei públic, ha de dur escorta. Aquest titular, que escandalitzaria qualsevol govern nacional decent, aquí passa desapercebut, desquitllada. No fos cas que algú decidís gratar i trobés l'abast de la tragèdia. Ens aturem aquí un momentet per posar-vos en context i de manera molt ràpida. Recordem que tot això remunta a l'any 2024, quan aquest informador de la dgaia li presenta a la seva coordinadora, a la seva cap del moment, un informe detallat on, segons ell, i presumptament, hi havia diferents irregularitats a l'hora de gestionar els fons. Per exemple, els diners que rebia la dgaia o, en aquest cas, la Fundació Resilis, que és on treballaven els que se n'ocupaven de gestionar tots aquests diners, doncs arribaven de manera fraudulenta, perquè en aquest cas hi havia joves que ja no eren beneficiaris de l'ajuda, perquè treballaven o tenien la residència fora de Catalunya. Se li presenta aquest informe i la coordinadora el refusa, però és que a més de refusar-lo, obliguen el treballador a no fer més informes. Es prohibeix parlar d'aquest tema tabú, però l'informador durant més de 5 mesos continua gravant les converses amb ella i amb altres caps i afirmativament es demostra que tothom en tenia constància i que ningú feia res. Assetjament laboral, intimidacions, amenaces directes d'immigrants tutelats beneficiaris de prestacions indegudes i un cotxe policial a la porta de casa per preservar la integritat i la vida. Aquest és el premi per a qui va tenir el valor d'alçar la veu davant el frau i la corruptela que vostès ara pretenen tapar amb un canvi de nom i amb la contractació de 300 treballadors més. Mentre vostès contracten eufòrics nou personal, ell està de baixa, ha perdut bona part de la seva retribució i difícilment podrà recol·locar-se en un sector que és clarament hostil a la transparència i a la veritat. A vostè no l'ha amenaçat cap marroquí que vol viure del cuento, oi, senyor Illa? A vostè no l'han responsabilitzat de la pèrdua de subvencions indegudes, Doncs a ell sí. Un alertador hauria de veure preservat el seu anonimat, hauria de comptar amb el suport econòmic i logístic de l'administració i hauria de gaudir d'una protecció efectiva i proporcional a la transcendència de les seves revelacions. Sense aquest PAC, difícilment incentivarem la denúncia interna d'episodis de frau i de corrupció. Vostès creuen que veient el que li ha passat en aquest xicot i la difícil situació en què es troba ara mateix per haver actuat com Déu mana, proliferaran les denúncies per males praxis o corrupteles dins l'administració? No creuen que el seu exemple desincentiva els possibles nous alertadors? Als alts càrrecs que coneixien les irregularitats no els ha passat res. En Shakira El Homrani tampoc. A les fundacions que es van embutxacar els diners dels contribuents catalans sense fiscalitzacions ni justificacions, tampoc. Els immigrants tutelats que han gaudit de privilegis indeguts, tampoc. Se n'adonen que només hi ha hagut conseqüències i perjudicis per a qui ha alertat del frau? Quines mesures pensen prendre per revertir aquesta vergonya? O és temps de rebaixes i hem de conformar-nos amb un simple canvi de nom? És normal que el sistema intenti silenciar Sílvia Orriols i Aliança Catalana perquè de veritat que no estàvem acostumats a aquest nivell al Parlament i sobretot a aquesta manera de dir les coses de manera tan clara i tan directa. Però anem per parts. Després de l'escàndol de la dgaia, destapat per diferents mitjans no subvencionats, amb especial rellevància per octubre, Sílvia Orriols parla de rebaixes i parla d'aquest canvi de nom, i és que el govern de la Generalitat, dirigit per Salvador Illa i la consellera de Drets Socials, Mònica Martínez Bravo, la gran aposta per fer aquest canvi després d'haver-hi violacions, presumptes irregularitats, diferents merders importants a la dgaia. Així ens ho explicava el 324, reforma de dalt a baix a la dgaia, començant pel nom. La dgaia era la Direcció General d'Atenció a la Infància i l'Adolescència, però és que el nou nom i aquest canvi radical és la Direcció General de Prevenció i Protecció a la Infància i l'Adolescència. I afegeixen 2 P's. Però abans d'afegir-hi 2 P's hi afegeixen a 300 persones més. I això no seria absolutament preocupant i absolutament vergonyós si després de tots aquests escàndols que a octubre ha anat desvetllant, com per exemple presumptes violacions a menors tutelades, presumpte finançament irregular, menors tutelats cobrant sous que no es mereixien,
No seria del tot greu si aquest treballador des de fa més d'un any estigués en baixa per depressió i per ansietat, víctima d'un assetjament laboral molt bèstia a causa de fer-lo responsable directament de que aquestes fundacions, com la Fundació Resilis, hagin perdut una quantitat de recursos ingent, ja que, evidentment, només es mantenen d'aquestes subvencions públiques i que un treballador ho hagi denunciat els ha aixecat tot l'entramat. I havent estat fins i tot protegit de manera oficial per l'Oficina Antifrau de Catalunya com un testimoni, protegit, el seu nom ha transcendit a persones o a menors, i en aquest cas un marroquí que era un extutelat per aquest servei, i l'acusen directament a ell de ser responsable de que hagin perdut aquests diners a final de mes. Uns diners que, evidentment, rebien de forma il·lícita, però que ara el responsabilitzen a l'informador i l'han amenaçat directament. Uns diners que, evidentment, rebien de manera il·lícita, però és que, a més, amb aquest sentiment d'impunitat total, s'han permès el gran luxe d'atacar, d'amenaçar de mort amb aquest informador. Hem de dir que el treballador de la Dgaia que va informar de tot això és un testimoni protegit per l'Oficina Antifrau de Catalunya, una oficina que en principi se n'hauria d'encarregar d'aquest anonimat de les persones informadores de delictes tan greus com el que ens estan explicant des del Parlament, Sílvia Orriols i Aliança Catalana, i el que a octubre després n'ha destapat moltíssimes més trames. Aquest pobre noi està passant un autèntic infern. Des de fa un any baixa per depressió i ansietat, per assetjament laboral, però és que, a més, això ha anat a més greu. Imagineu fins on arriba tot plegat i aquesta sensació d'impunitat que quan els hi han tret la subvenció, la pagueta, a final de mes, una pagueta completament il·lícita i que pagàvem tots els catalans, aquest nano ara d'anar amb protecció policial, amb escorta policial, perquè hi ha perill per la seva vida. Una situació, com explica Sílvia Orriols, completament surrealista. Una situació la qual ningú està explicant i que aquest pobre informador ha quedat sol. Però sembla que el govern Illa li està perfectament bé tot aquest periple per al que està passant aquest pobre informador, ja que és un exemple clar del que et pot passar si parles o si denuncies coses que no està gaire bé de dir. Veurem fins on arriba tot això, però nosaltres ho seguirem, perquè el tema de la Dgaia i el tema de l'informador aniran molt més enllà. I en aquesta propera intervenció escoltem a Sílvia Orriols parlant del despropòsit que suposa per al govern d'Illa d'haver aprovat 3 suplements de crèdit des de que va ser investit president, amb la incapacitat absoluta de presentar uns pressupostos a la cambra i que siguin aprovats. Escoltem a Sílvia Orriols. Un bon govern no du a aprovació 3 suplements de crèdit en menys d'un any. Un bon govern presenta uns pressupostos com Déu mana, amb objectius i prioritats clares, i si no aconsegueix convèncer els socis de govern o l'oposició i aprovar-los, convoca eleccions. Un bon govern no viu de decrets llei, no empra reiterada i fraudulentament aquesta eina de caire excepcional. Una mesura que hauria de ser esporàdica, reservada a casos urgents i de primeríssima necessitat, vostès l'han convertit en via habitual de mala governança, en el tret distintiu i diferencial d'un equip de govern que es perfila fràgil i minoritari. Saben quina és la conclusió que n'extraiem? Per un efímer vot d'investidura, han regalat 4 anys de grup propi a la CUP, d'assessors als comuns i de càrrecs a Esquerra. I ni rastre del pressuposto. De fora estant no semblen gaire hàbils ni vius en les negociacions. Quan hagin de negociar el finançament singular a Madrid, què donaran? Duros a 4 pessetes? En aquest intercanvi de cromos i jugades mestres al que ens tenen avesats, hi ha prevista cap mesura per implantar la prosperitat compartida que ens van prometre? O de moment ho deixem en llegenda urbana? Val a dir que el govern ha comptat amb el suport novament d'Esquerra Republicana de Catalunya i els comuns per fer aquest tercer suplement de crèdit, que suma 468 milions d'euros al pressupost prorrogat, però no el pressupost prorrogat de l'any anterior, sinó el pressupost prorrogat del 2023, aquell mateix pressupost que Pere Aragonès no va poder aprovar i per al qual es van convocar les eleccions de l'any passat. Una bajanada tot plegat perquè el suplement de crèdit és una mesura excepcional que només s'hauria de poder aplicar, com bé diu Sílvia Orriols, en moments on el pressupost no dongui a l'abast o en situacions puntuals d'emergència econòmica. Per tant, el govern Illa i la consellera Romero continuen apostant per aquesta via per seguir governant sense pressupostos.
I ja en van més de 4.000 milions en els 3 suplements de crèdits aprovats en el passat. Junts per Catalunya s'hi ha abstingut. Tinguem-ho en compte. S'ha de dir també que aquest serà l'últim suplement de crèdit que aprovarà el govern Illa, almenys aquest 2025. No ho poden fer més. I ara comencen les negociacions per a veure si el govern socialista de Salvador Illa pot aprovar els pressupostos de cara a l'any vinent. Segurament sense massa problemes, perquè els seus socis necessaris són els Comuns i Esquerra Republicana, qui, evidentment, segurament, tornaran a cedir al xantatge del PSC per mantenir les paguetes i les cadiretes que s'han donat entre tots al Parlament. I vosaltres què creieu? Que el govern de Salvador Illa aconseguirà aprovar pressupostos amb el suport dels Comuns i d'Esquerra Republicana o, per contra, tindrem eleccions anticipades a Catalunya? De moment, tot sembla que els Comuns i Esquerra aposten per aquesta estabilitat del govern Illa, però bé, mai se sap. Fins aquí les 2 intervencions d'avui de Sílvia Orriols. N'hi han més, ho seguirem de prop, però també ho teniu a xcatalunya.cat, on els nostres companys fan un seguiment més exhaustiu i minut a minut de les intervencions de Sílvia Orriols al Parlament. Entreu a la pàgina web, llegiu les notícies i subscriviu-vos en aquest canal, perquè tot això no ha fet més que començar.